Faig una respiració profunda, permeto deixar anar per la boca la tensió que pugui haver generat les últimes conversacions, els sorolls que hagi pogut estar escoltant. I em puc permetre, si vull, un parell de respiracions profundes més a través de la boca per treure les tensions del dia. Sent conscient, si vull, tancant els ulls, de que no he de canviar res de com estic, que em deixo estar tal i com estic. Fins i tot, si en algun moment ho necessito o per començar la pràctica, puc fer aquest moviment de portar una de les meves mans a les costelles contràries, al costat contrari, i l'altra a l'espatlla, a l'ombro contrari. I notar com aquesta està en mi, aquest autolímit, no? Aquest posar-li límit al meu cos, l'acompanyar-me, m'ajuda a regular-me. I noto si puc fer algun petit reajustament en mi per estar més còmode, per posar-m'ho fàcil, ja sigui posar la intenció en relaxar els meus ulls, al voltant dels meus ulls, la meva mandíbula, la meva nuca, el meu pit, les meves caderes. Observo si hi ha tensió emmagatzemada en algun lloc del meu cos. Permeto com es deixi anar. I notar que com a vegades quan estic sentint alguna cosa que crec que no és correcta, que no és bona, que no estic com m'agradaria o que ha passat alguna cosa no del tot agradable, notar com aquestes invitacions a fer petits canvis potser es poden fer des de l'autoexigència, des del judici de no estic bé. En aquests casos, especialment, permetre'm fer els reajustaments que necessiti de la manera més amable possible. Notant que els reajustaments que faig els faig des de la cura, des del carinyo cap a mi i no des de el voler canviar. I noto com de diferent és fer-ho des del lloc de dir no estic bé o no estic correcta o no estic tot el bé que podria i modifico, a fer-ho des del carinyo, des de la cura, de permetre'm desfer, alliberar tensions amb l'exhalació. Faré unes quantes respiracions observant com l'aire entra i surt del meu cos. Notant com arriba a la base de la meva columna, al baix ventre. I com surt primer des de la part alta. S'omple i es buida com una ampolla. Primer s'omple la part del meu baix ventre, part de l'estómac, finalment costelles i pit. I a l'exhalar primer es buida el meu pit, després l'estómac, fins al baix ventre. I em torno a permetre revisar on hi ha tensions de mi. Com hem comentat, si en algun moment necessito fer... Hi haurà dies que serà fàcil la pràctica, hi haurà dies que estaré més inquiet, més inquieta. Puc utilitzar alguna eina que tingui que m'ajudi a regular-me, ja sigui
acariciant-me, acompanyant-me amb el tacte, deixant la vista, els ulls entreoberts. I si estic bé amb els ulls tancats, em segueixo amb els ulls tancats. Si en algun moment donat em ve de gust deixar anar l'aire per la boca, ho faig. Si necessito emetre algun so, també m'ho permeto. I el que faré serà imaginar-me que la meva columna vertebral és com un ascensor i m'imaginaré que és un ascensor agradable, potser em vull imaginar que és un núvol el que m'eleva. I m'imaginaré que jo estic a la base de la meva columna i començo a pujar amb aquest ascensor que fa a la vegada la funció d'anar descontracturant, anar deixant espai en la meva columna, anar desfent tensions i mentre va pujant vaig respirant i va prenent tot el temps que sigui necessari fins que arribi a les portes del meu crani, del meu cervell. Vaig respirant totes les sensacions que apareixen al fer-ho. Quan arribo a dalt, m'imagino alguna porta que posi centre de control o sala de control, qualsevol nom que em vulgui imaginar. M'imagino que vaig al rètol i puc entrar i a l'entrar em trobo amb un panell de control, uns botons, una palanca on la palanca indica el nivell d'alerta en el que estic, sent verd, seguretat total, pau, harmonia, tranquil·litat. Taronja és nivell mig d'alerta, possible perill, i el vermell, perill imminent. I observo què tal està aquesta palanca, si la veig nova i ben hidratada en tots els seus mecanismes o la veig una mica rovellada o que no acaba de fluir del tot, que els moviments són bruscs. I m'imagino que agafo les eines que siguin necessàries per fer-li un manteniment, per posar-la en perfecte funcionament. Fins i tot puc substituir-la per una altra que funcioni millor. M'imagino tot això. També puc treure pols dels botons o interruptors que poden haver a la resta de panyell, fins que em doni la sensació que he fet els canvis necessaris o que s'han fet els canvis necessaris per que funcioni tot correctament. I una vegada senti que ja tot està ben en bon estat, que he fet el manteniment més adient, m'aniré a fixar amb aquesta palanca i miraré en quin nivell està ara mateix. En nivell d'activació, d'estrès o de... Sí, activació interna, de nivell d'alarma, miraré en quin nivell està, sense jutjar-lo. I em fixaré si el puc baixar una miqueta, si he pogut deixar anar tensions o fins i tot si me n'adono que per la situació en la que estic ara, aquí acompanyada dels meus companys, en un espai tranquil, si em puc permetre rebaixar una mica aquesta palanca. I em permeto respirar, què tal senten a l'ajustar una mica aquesta palanca.
També miro els botons i sense necessitat de saber què significa cada botó, si trobem algun que tenim la sensació de que està pitjat i no, és a dir, que està actiu i no hauria d'estar, el desactivo, el deixo anar. Puc visualitzar com la llum s'apaga d'aquest pulsador. I vaig desactivant tots aquells pulsadors que intueixi o m'imagini que em donaran tranquil·litat, benestar. I em permeto respirar unes quantes vegades i observant quin efecte va tenint aquest desactivar pulsadors en mi. També puc buscar el pulsador d'activació mental, me l'imagino, i també puc desactivar-lo o regular la seva intensitat. Perquè encara que estigui fent una visualització, potser ho puc fer des d'un nivell d'energia inferior. I torno a la palanca que marcava el nivell de perill o activació i em permeto a poc, al meu ritme, anar-ho rebaixant fins al nivell verd, que és aquell que es correspon amb la realitat d'aquest moment present, que és que estic segur, que estic segura, que tinc permís per relaxar-me, per deixar-me anar, per deixar-me estar tal com estic, i que la meva ment realment es pot assossegar, es pot deixar anar. I buscaré un sistema de comunicació que comuniqui a tot el meu cos aquesta actualització de pulsadors, de nivell d'activació, de nivell de perill, de que ara estic en estat de relaxació, de seguretat, que hi ha permís per relaxar-me. M'imaginaré que és com sigui, que jo m'imagini o que em vulgui imaginar. Aquest missatge va arribant a tot el meu cos, a les meves cames, hi ha permís per desactivar-te, per desactivar-vos, els meus peus, tot està bé. A les meves caderes podeu descansar, podeu deixar-vos anar, que vosaltres us deixeu anar ara, permetrà un descans merescut i necessari. Que reportaran amb un bé major tant per mi com per el meu entorn, el meu abdomen, els òrgans interns, la meva esquena. Permís per relaxar-te, permís per deixar-te anar. Tot està bé aquí i ara. I si en fer això sorgeixen emocions, em permeto respirar-les. A vegades passa perquè hi ha tensió. Hi ha tensió que s'emmagatzema en el cos, el meu pit, les meves espatlles, els meus braços, les meves mans. Us podeu relaxar ara, hi ha permís per relaxar-se. Estem segurs. Coll, cap, cara, tot està bé, us podeu relaxar, us podeu deixar anar. I respireu. I des d'aquí on sou, us permeteu unes quantes respiracions, podeu fins i tot rebaixar el nivell de llum d'aquesta sala de control, li podeu ficar música ambient, podeu encendre un incens, perquè també el que es respira en aquest espai es reguli, es faci agradable. I torneu a tot el vostre cos, a respirar des de tot el vostre cos. I des d'aquesta mirada d'observador, d'observadora, t'aniré proposant unes característiques
per la teva relació amb tu mateix o amb tu mateixa. Ja que a vegades ens és fàcil, o potser ens és més fàcil, fer-ho amb l'altre, i ara practicarem el fer-ho amb nosaltres mateixos. I segueixes respirant, i el que t'aniré proposant és que et puguis respirar des d'alguna característica concreta. I la primera és l'empatia. El respirar-te des de entendre't, des de saber que vius unes circumstàncies, que hi ha un entorn determinat. Empatia de no jutjar. Empatia de poder seure amb tu mateix o amb tu mateixa sense intentar canviar res, sense criticar-te. I això et porta al següent pas, que és la comprensió. Comprendre que hi ha coses que t'influencien, comprendre que hi ha necessitats amb tu, comprendre que el moment actual et pot condicionar, comprendre que en tu hi ha sentiments, anhels, comprendre que a vegades estàs enfadat o enfadada, hi ha emocions que sorgeixen. I això també està molt lligat amb l'acceptació del mindfulness. Comprendre't t'ajuda a acceptar-te. I ens porta al següent pas, que és la meravella de saber que hi ha molt més en tu. Més enllà d'allò que creus que et limita, més enllà d'allò que creus que no està bé o que t'agradaria canviar. Hi ha una gran meravella en tu, hi ha una gran sorpresa en positiu dins teu. Ets molt més que allò que mires en cada moment. I això ens porta a la compassió, que la compassió és permetre't sentir amb tu allò que et fa mal, allò que t'enfada, a l'estar en el teu propi equip. Sentir compassió per tu mateix o tu mateixa. Que no és pena, sinó és estic amb tu, amb això que et fa mal, amb això que m'agradaria canviar. I si et sembla que fa temps que no senties compassió amb tu, adona't també com a vegades l'ego, també fins i tot surt com a culpar-me perquè fa temps que no em permetia això. Doncs ho deixes anar i et permet seure amb amor amb tu. I alhora passem al següent pas, que és el de permetre't sentir felicitat per allò que et fa feliç. Permetre't alegrar-te per allò que sí que et surt bé, per allò que sí que funciona. Sent alegria, sent joia per allò que sí que funciona, que sí que aconsegueixes o que has aconseguit, per la persona que ets, pels teus èxits. I dona't un moment per revisar-los, per alegrar-te de tu mateixa. Permetre't ser feliç per la teva felicitat. I això ens porta
a poder sentir o aplicar la reverència, entendre l'ésser únic que ets, l'especial que ets, i no des d'un punt d'ego o de creure-s'ho de manera egoica, sinó la teva essència, la teva capacitat d'estimar, la teva capacitat de respectar, la teva unicitat, la teva capacitat de gaudir, de sumar als altres, de sumar-te a tu, l'especial que ets, sent qui ets i sent com ets. I finalment, obrir-te al misteri d'allò que encara no has descobert de tu, d'aquelles coses que encara no has viscut i que t'agradarà viure, d'aquelles persones que encara no has conegut i amb qui t'agradarà compartir, d'aquelles coses que encara no has provat i que gaudiràs. El misteri, fins i tot de tu mateix o de tu mateixa, d'un nivell d'autoconeixement superior, que et porti a sentir major satisfacció amb tu. Obre't aquest misteri. I et deixo un parell o tres de respiracions perquè puguis gaudir com tu vulguis d'aquest moment. Et convido que ho facis a través d'una inspiració i expiració, inhalació i exhalació lenta. Notant com a l'allargar inhalació i exhalació sembla que cada instant sigui més llarg, que estiguis més present. Si en algun moment necessites treure l'aire per la boca, ho fas. Et permets deixar anar tot el que has anat visualitzant fins ara. Centres en aquest moment la teva respiració, en allargar-la, gaudir-la, notar l'efecte que té en tu fer-ho. I aniràs portant la teva atenció a la zona del teu cor i aniràs respirant des d'aquí amb inhalacions i exhalacions llargues. I aniràs fent créixer en aquesta zona, posant la intenció en que creixi, unes partícules daurades que estiguin plenes de compassió, de sentir tendresa, sense que ningú en concret sigui el destinatari d'aquesta compassió, senzillament notant com es va acumulant en el teu cor en forma de partícules daurades, fent créixer aquesta sensació en el teu cor. I a mesura que ho vas fent créixer en el teu cor, vas permetent notar com algunes d'aquestes partícules surten de tu i arriben a les persones que tens a prop en aquest espai. I tornes a respirar tendresa, cura per l'altre, desig de coses bones per l'altre. També el fet de sento allò que tu sents,
sento allò que tu et pugui fer mal. Aquest acompanyament, aquesta compassió. I segueixes des del teu cor i pots anar imaginant com aquestes partícules ara van sortint i van viatjant lluny sense cap destinació que tu decideixis, sinó amb la intenció de que vagin allà on es necessitin. Allà on es necessitin de la ciutat, del territori, fins i tot del planeta. I nota l'amor d'anar respirant aquesta compassió en el teu cor. I nota com aquesta compassió ens uneix amb els altres cors. Imagina que al marxar de la zona del teu cos, aquestes partícules de compassió es multipliquen en milions. És a dir, que el fet de que tu aquí sentis compassió, al posar la teva intenció en que vagin allà on es necessitin, fan que es multipliquin i arribin amb tota la potència que puguin ser necessitades. I a tu no et costa cap esforç, només segueixes respirant la sensació d'amor, de fer créixer la compassió en el teu cor i permetent que volin, que s'enlairin. També permets que vegin en aquells llocs de tu que puguin necessitar-ho, ja sigui a nivell d'emocions, a nivell mental, a nivell del teu cos físic. Pots seguir fent aquest exercici tota l'estona que desitgis. Et convido que si et ve de gust puguis portar-ho al pla físic, si et ve de gust, doncs portant amb les teves mans o a la teva cara o al teu cor, on sigui que et permeti potenciar o sentir encara més aquesta compassió, aquesta capacitat d'estimar. I es pot sentir compassió i altres emocions alhora. I això és alliberador, perquè no es tracta d'un positivisme irreal, sinó d'una capacitat que tots tenim. Sigui el que estem sentint, el que estem vivint, sempre tenim la capacitat de sentir compassió per nosaltres, per l'altre, per la natura, per aquest planeta. Normalment el que passa és que quan connectem amb la compassió, connectem amb el que és essencial, amb el que és verdader. I per tant, tots els arguments que ens vulguin vendre, ja sigui una font exterior com el nostre propi ego, es desfan, perquè el cor, l'amor, la compassió ens connecta amb la nostra veritat més profunda i ens sentim forts en aquesta capacitat de sentir tendresa per l'altre, d'estimar, de sentir tendresa per nosaltres, d'estimar-nos. Aquest exercici doncs, el pots seguir l'estona que vulguis. Sortint després, com sempre, a poc i amb amabilitat de la pràctica,
al teu ritme, fent el que la teva intuïció et demani fer, ja sigui a nivell visualització, a nivell físic. I una bona proposta és que quan acabis puguis agafar i escriure aquella veritat que se t'hagi mostrat durant la pràctica d'avui, el que t'hagis adonat, el que vulguis recordar, que et pugui ajudar més tard.